Aquest curs està organitzat per un costat per l'Associació Catalana de Shakespeare i l'Institut d'Estudis Medievals de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'Associació Catalana de Shakespeare, per que no us coneixeu, és una organització que van posar en marxa ara fa uns 3 anys amb la finalitat de l'estudi i la difusió de l'obra i el pensament de Shakespeare com una manera de contribuir a la formació de les persones i al desenvolupament cultural de la societat. Al llarg d'aquests 3 anys hem anat fent una conferència mensual o bé sobre una obra dramàtica, sobre els poemes narratius, sobre els sonets, etc. I fins i tot algunes conferències més transversals com aquesta d'avui, que és la música en temps de Shakespeare. Hem parlat, per exemple, de la dificultat de la traducció del Shakespeare al català, etc. Aquest tipus de coses. Aquest tipus d'associacions, com la nostra, acostumen a estar molt vinculades a la universitat, en quasi tots els països. I jo des del principi vaig buscar una vinculació amb diferents universitats catalanes. Inicialment buscava relació amb departaments de filologia, també en algun cas de traducció. I al final jo crec que estic molt content d'haver arribat a contactar amb l'Institut d'Estudis Medievals de la Universitat Autònoma perquè és un institut que tenen una visió molt més global, molt més de l'època en què Shakespeare va escriure, la qual cosa ens ajuda a entendre millor les seves obres i al mateix temps, estudiant les obres, podem comprendre millor com era la societat en aquell temps. Aquest curs que farem aquest any, com deies, el segon, perquè l'any passat vam fer ja un curs amb podríem dir, una aproximació una mica diferent. Aquí hi ha algunes persones que van assistir l'any passat. L'any passat vam estudiar les obres, 6 obres, i com que les obres de Shakespeare ell no va escriure per ser llegit, sinó per ser representat, doncs vam fer una aproximació a les obres en què estudiàvem el text, però també la posada en escena de les diferents obres que vam tractar. I al mateix temps jo diria que vam procurar, a través de cada obra, aproximar-nos a algun aspecte rellevant de l'autor i de les característiques de les seves obres. Per exemple, vam començar amb quina va ser la primera, doncs ara no me'n recordaré quina va ser la primera. Però el tinc apuntat, penso. Doncs sí, va ser molt soroll per res, no? I molt soroll per res vam aprofitar-ho per explicar com era el teatre en temps de Shakespeare, no? I després vam estudiar Macbeth i amb Macbeth vam poder estudiar també com era la societat d'aquell temps i de quina manera això influïa en l'obra. I vam fer el King Lear, i el King Lear el que vam fer va ser aproximar-nos també, per exemple, aspectes com la importància del bufó en les obres de Shakespeare. I després vam estudiar Nit de Reis i vam parlar de com és el vers en les obres de Shakespeare, aquest pentàmetre iàmbic tan característic de les obres, no solament de Shakespeare, sinó de tota la literatura, de tota la poesia d'aquell temps. Cito tot això també perquè estic molt content, si algú estigués interessat, aquest curs que vam fer l'any passat, per tant aquí ja no el tornarem a fer, però sí hem demanat que el fem aquest any al monestir de Sant Cugat. O sigui, si algú estigués interessat, poden assistir al monestir de Sant Cugat. De gener a juny farem aquest mateix curs. Bé, i dit això, ara demanaria als professors de l'Autònoma, Joan Cobert i Antoni Contreras, que ens presentin el curs que farem aquest any i la sessió d'avui. Bé, bona tarda. Bé, el curs d'aquest any consistirà en analitzar diferents obres, concretament, i algunes les farem a duet, mitjançant anàlisis diferents i contrastats. Començarem amb Penes amor perdudes, després farem
Nick Diver, després Cimbelí, no, Otello, Cimbelí, Enric VII, i farem la darrera sessió serà dedicada a Hamlet. Cadascuna té un títol que representa en realitat l'enfocament que volem donar a aquestes obres, on reconstruirem, intentarem de reconstruir no només les fonts, sinó com es va entendre cadascuna d'aquestes obres o com es va poder entendre dins el context anglès del moment i com després anar fent una recepció diferent. Avui la sessió que farem fonamentalment consistirà en analitzar, i això explicarà molt millor el Joan Corbet, en veure com s'integra la música dins de les obres de Shakespeare, d'algunes obres, en el context concret de les escenes o de l'obra sencera, i quina és la tradició. Jo el que només vull introduir és quin era l'ambient musical, de forma molt general, en dues pinzellades, que es respirava a l'època en què Shakespeare fa les seves obres. Hem de tenir en compte que Shakespeare és un home del Renaixement, és un home humanista. Aquesta imatge del barroc que tenim nosaltres hem de tenir en compte que és un home que es forma a l'ambient de l'humanisme i que a més respira un ambient de contrast entre el que seria el catolicisme que s'està esborrant cada vegada més i el protestantisme, l'anglicanisme, que està cada vegada impulsant-se més i n'hi ha aquell contrast. I el que sí que és important és quina música s'escoltava. A més de la música popular, doncs tenim el gran gènere del moment, que és el madrigal. I n'hi ha uns quants autors musicals molt importants, el més conegut és John Dowland, però tenim altres com Mosley o fins i tot Byrd, que defineixen fonamentalment què era un madrigal. I en realitat, deixant de banda que pot tenir qualsevol tema, especialment de l'amor, de la tristesa, etc., n'hi ha una cosa molt important que hem de tenir en compte per entendre com són aquestes cançons. Totes tenen la veu un element de tristor. I això és molt important per entendre l'obra de Shakespeare. Jo els deixaré ara amb el meu company Joan Corbet, que hi anirem fent, començarem a veure com s'integra cadascuna d'aquestes obres dins la música i les obres de Shakespeare. I els convido a que vinguin les properes sessions a partir del mes de gener. Doncs moltes gràcies. Una pregunta, de quin any és Shakespeare? A veure, ell és del 1564 i 1107. O sigui, segona meitat del segle XVI i fins a les dues primeres dècades, fins al XVI del segle XVII. Que a més, pel tema d'avui ens va molt bé també perquè ell lliga també amb un canvi de gust, sap diguéssim, integrar-se bé amb un canvi de gust o de modes, de fashion, no? Que té a veure amb el reialme d'Isabel I, i després amb el canvi de segle, a partir del 1604, diferents estèticament també i diferents musicalment, i ja veurem també que això té una certa rellevància amb els gustos musicals, però també amb els gustos temàtics i la manera fins i tot com es representen les obres, que no és la mateixa a finals del XVI que a principis del XVII. Hi ha lleugeres diferències, les podrem veure una mica a través de les cançons mateixes. Aviam, si us en sobra algun. Merci. Doncs, ja com deia el company, l'Antonio Contreras, i com ha dit en Josep Maria Orobal abans, la idea nostra és fer la introducció a Shakespeare de manera que sigui no només Shakespeare, sinó Shakespeare i societat, o Shakespeare i context. I el que mirarem de veure avui és també com Shakespeare és innovador, i innovador d'una manera que nosaltres podem reconèixer i podem gaudir avui en dia també amb el seu ús de la música i la integració entre les obres. Si aneu a veure avui en dia a Londres, a la banda sud del Tàmesi, la reconstrucció que hi ha del teatre de Shakespeare, del que ell mateix va invertir com a empresari, el Globe Theatre, podeu veure una reconstrucció
a una escala lleugerament més gran, però igualment molt respectuosa de com era l'estructura. No? És un teatre obert, un teatre sense sostre, amb un escenari prou ample, però que està obert al públic, una estructura octogonal de fusta. Fusta pintada, fusta, diguéssim, tallada i cuidada, però igualment fusta al fi al cap i elements, diguéssim, prou volàtils com que el teatre es pogués encendre i pogués acabar-se i haver de ser reconstruït amb un foc enorme a principis del segle XVII. I llavors el que hem de tenir en compte és una mica que no estem parlant d'un teatre en les condicions en què nosaltres el consumim ara. Això tindria més a veure al final de l'obra de Shakespeare o les obres finals que ell va escriure, en els quals sí que eren per teatres ja tancats o teatres amb una estructura més de sala, amb espai dramàtic i amb atrezzo, més com estem acostumats nosaltres en la nostra experiència teatral. El teatre del Globe i el teatre en el qual el model de teatre en què treballaven Shakespeare i els dramaturgs del seu període era bàsicament centrat en la paraula, és a dir, els elements d'acompanyament escènic, el que nosaltres en diem l'atrezzo, l'escenari, els acompanyaments i els efectes especials tenien una importància molt relativa, secundària, si voleu. I això no era pas per manca de diners, perquè de fet les companyies teatrals eren unes empreses força exitoses i Shakespeare mateix, com ja veurem avui també, va ser un empresari d'èxit, ell en la seva companyia i ell mateix com a actor, sinó perquè els gustos de l'època anaven en aquesta direcció, i més a Anglaterra, més en el context dels països anglesos i alemanys, si voleu, la cultura protestant que no pas la cultura catòlica. Hi havia un gust general per la presentació de l'acció i l'acció dramàtica a través de la paraula. I el públic en general esperava i gaudia, a Londres especialment, perquè amb això el teatre londinenc sempre va una mica per davant dels altres teatres de la tradició teatral a províncies, sempre gaudia especialment de la presentació dels conflictes i de l'acció dramàtica a través de la paraula. I no és estrany que això passi en una societat que havia gaudit molt al llarg del segle XVI d'una alfabetització molt forta. O una alfabetització molt forta tampoc perquè sí, sinó sobretot per temes, per mentalitat política i religiosa. El món protestant el que interessa molt i el que es vol promoure és que en general la població tingui una alfabetització bàsica per poder tenir accés a la Bíblia, bàsicament. Llavors, aquesta és una diferència principal entre el que podem veure al teatre anglès d'aquesta època i el teatre contemporani hispànic, per exemple, el teatre de Lope de Vega, de Cervantes i de més, en el qual sí que, a part, juntament amb l'atenció a la paraula, sí que hi ha uns recursos escenogràfics molt més evidents, molt més visibles i molt més forts, diguéssim, que després també els faran servir a Anglaterra a principis del segle XVII, oi? Per al públic shakespearià, el que li interessava moltíssim que anava al teatre a escoltar era sentir els personatges enfrontant-se a través de la paraula i presentant-se ells mateixos a través de la paraula. I el que sentirem avui, amb l'ajuda dels nostres estimats companys, els músics, és com Shakespeare va saber fer ús a integrar dintre les seves estructures dramàtiques i dintre les seves narracions, dintre els seus arguments, algunes cançons populars de l'època, i quan diem populars volem dir exactament això, cançons que vivien fora de l'escenari, que vivien, si voleu, a nivell de cultura bàsica, de cultura fora de l'escena, de cultura popular, i també cançons que venien dels entorns més cortesans, dels entorns més de la cultura de la cort, fins i tot. I Shakespeare juga amb totes dues vessants. Ell com a artista i com a empresari vol estar atent a les modes cortesanes i d'aquí que integri cançons de la cort, de cançons del que diríem de la música culta dintre de les obres i també té una oïda posada en el que és la música popular.
I la música, diguéssim, de tradició fins i tot antiga, baix medieval, però que no forma part necessàriament dels cançoners cultes, dels cançoners de Palau. La primera cançó que tenim, és la primera que teniu en el repertori, és una cançó que l'hem inclosa precisament per començar per dos motius. Perquè per un costat és una cançó que tenim, que ens costa en els cançoners de l'època, del qual tenim partitures, i que suposadament es va originar en l'entorn de la cort, i suposadament en la cort d'Enric VIII, és a dir, en una època anterior a Shakespeare mateix, però propera. I al mateix temps una cançó que va esdevenir tan popular, va esdevenir, diguéssim, un hit o un èxit màxim al segle XVI, és a dir, era coneguda i cantada per tothom, fins al punt que se'n podien citar estrofes o línies apartadament i eren immediatament conegudes i immediatament identificades pel públic. I a l'obra de Merry Wives of Windsor, la comèdia de les alegres casades de Windsor, aquesta cançó no es canta, però Shakespeare la cita. I és una mostra, si voleu, de com tant ell com la seva companyia estan alerta a com poden fer servir tots els elements possibles que formin part de la cultura popular i també de la cortesana, com aquesta cançó, que prové o surt de l'una, surt de la cort per anar-se a integrar a la cultura popular, per tal de fer les obres més properes o fer-les més avinents als gustos de l'audiència. I començarem amb aquesta cançó i ara ens la interpretaran els nostres companys, la soprano Mireia Latorre i Peter Cripta a la viola de gamba. Moltes gràcies. La cançó Greensleeves es basa en una base harmònica molt popular a l'època que es diu Passamezzo Antico, que és sol menor, fa major, sol menor, re major. I la segona part és la romanesca, que és només canviar el primer acord. La romanesca és la mateixa com aquí a Espanya, Guárdame les vaques. O sigui, eren bases com uns estàndards de l'època del Renaixement, com els estàndards de jazz avui dia, que tothom coneixia i tothom sabia tocar, i la melodia, però és Greensleeves. I have known you so long.
Molt bé, a partir d'ara el que farem serà seguir una mica una línia cronològica amb les cançons que us hem inclòs i seguirem una mica, no de manera exhaustiva ni molt menys, però sí que cadascuna de les cançons sigui una mica il·lustrativa de l'època en què Shakespeare la va composar dins de la seva carrera, oi? Ja tornarem després a les casades de Windsor també. La següent que us hem inclòs és una cançó del Somni d'una nit d'estiu. El motiu per triar-la és que és representativa, no només la cançó, sinó l'obra de la primera època de Shakespeare, diguéssim, del seu treball durant la dècada de 1590 i d'un element important en aquest període, que és com Shakespeare fa o té la capacitat d'ajuntar o de sintetitzar elements que ell treu de la cultura clàssica. Abans l'Antònia parlava de Shakespeare com a humanista, una de les seves moltes facetes és l'humanisme, la capacitat d'assimilar elements de la cultura clàssica amb elements de la cultura folclòrica o de la cultura popular anglesa. Si heu vist alguna vegada alguna representació del Somni d'una nit d'estiu, sabeu que l'obra tracta de persecucions eròtiques en un bosc, per dir-ho suaument, no? Persecucions que comencen a partir de la ciutat d'Atenes, des de la qual els amants, o els que voldrien ser amants, nois i noies, pugen per endinsar-se en el bosc i en el bosc es sotmeten o queden sotmesos a l'encanteri d'unes fades que habiten el bosc, com és cosa habitual a la cultura popular, a la cultura folclòrica sobre la màgia, i una vegada estan sotmesos a l'encanteri de les fades es desvetlla una mica un desig anàrquic, oi? O sense lògica, sense raó, i es comença a perseguir mútuament ja fora de les parelles que suposadament integraven, o les parelles que suposadament havien de constituir entre ells. En el bosc aquest que apareix a l'obra, les fades que hi habiten tenen un llenguatge i uns comportaments molt anglesos, diguem-ne, i d'alguna fan servir cançons populars angleses, fan referència a tradicions màgiques i a rituals de la cultura popular anglesa també, de la cultura, diguéssim, dels ritus de fertilitat, fins i tot, oi? De la cultura popular anglesa, i apareix algun dimoni també força popular en el folklore anglès, com el follet Puck, que és un dels principals responsables del caos que es viu a l'obra. I aquí ja tenim, diguéssim, només amb això ja tindríem una imatge de com Shakespeare fa servir els mites clàssics, oi? Aquesta idea d'Atenes com a ciutat racional o com a ciutat de l'ordre, identificada en la filosofia i amb l'ordre patriarcal, i per l'altre costat el bosc, oi? On viuen els elements més anàrquics i més incontrolables una mica del desig, oi? De les necessitats del cos. Però a més d'això, l'obra juga també amb algunes imatges i alguns mites que hi apareixen de manera fugassera però que serveixen per estructurar l'acció també. I penso bastant en el mite de Dafne i Apol·lo, mite que apareix a les Metamorfosis de Metamorfosis d'Ovidi, i que Shakespeare coneixeria molt bé, perquè ell, quan era petit, a la Grammar School, l'escola de gramàtica de Stratford, havia treballat amb el text d'Ovidi, com era habitual que els nens de famílies petit burgeses, diguéssim,
fessin a les escoles de gramàtica, en les quals se'ls ensenyava també uns rudiments bàsics del llatí, i el llatí se'ls ensenyava a través de textos com les Metamorfosis d'Ovidi. Llavors, el mite d'Apol·lo i Dafne, com sabeu, és un mite també d'un desig expressat però no consumat. És el mite d'Apol·lo, el déu Apol·lo intentant caçar a la nimfa Dafne, que el rebutja també a través dels boscos i a través de la natura, fins que ella acaba convertint-se en un arbre i l'arbre serà el llorer. I els personatges de Shakespeare al Somni d'una nit d'estiu també fan el mateix, és a dir, els nois persegueixen les noies també al llarg del bosc, també ocasionalment les noies dels nois, però són persecucions també que acaben en frustració i que tenen que acabar en frustració perquè el món aquest dels desitjos inconscients que s'explora en l'obra també porta a la frustració, porta a la incapacitat, diguéssim, d'articular-se d'una manera lògica o d'una manera racional. O sigui que el que veiem al Somni d'una nit d'estiu és, fins a cert punt, l'obra d'uns amants que han estat encantats per les fades del bosc, això ho veiem a l'obra, però també és, fins a cert punt, la història de Dafne i d'Apol·lo repetida una sèrie de vegades sobre l'escenari. La imatge dels amants perseguint a les seves desitjades noies és també la imatge d'Apol·lo del déu Apol·lo perseguint a Dafne, que Shakespeare coneixia des de la seva infantesa a través dels Metamorfosis d'Ovidi, que coneixia també una bona part del seu públic, no tot òbviament, però una bona part del seu públic que també havia llegit les Metamorfosis en el seu procés d'alfabetització a les escoles de gramàtica de l'època. O sigui que Shakespeare barreja les dues coses, barreja el folklore anglès amb els mites clàssics i ho fa d'una manera que sigui efectiva i que doni acció sobre l'escenari, que permeti als personatges córrer per sobre l'escena i que permeti al públic disfrutar amb aquesta mena de persecucions amoroses impossibles. I la cançó citada és aquesta de When Daphne from fair Phoebus did fly, quan Daphne s'escapava del famós Phoebus, i Phoebus és Apol·lo, òbviament. I ara la sentirem interpretada pels músics. When Daphne from fair Phoebus did fly, the west wind most sweetly did blow in her face. Moltes gràcies. When Daphne from fair Phoebus did fly, the west wind most sweetly did blow in her face. The silken skirts her shoulder thighs, the coat quite of beauty and held her in chase. Stylus cries Apollo, tarry and told his
Windsor, que és la següent peça. Les Alegres Casades de Windsor també és una obra important i és important per la nostra perspectiva, si ens interessa la capacitat de Shakespeare d'integrar la música, amb el sentit de que mostra com Shakespeare no era només un dramaturg molt exitós, sinó que era també un empresari de primer nivell. Per què ho dic això? Perquè ell tenia una oïda posada en les necessitats del públic, com dèiem, i una oïda posada en les necessitats o les voluntats de la cort. Intentava, i se'n sortia, amb molta gràcia, de satisfer les necessitats d'ambdós. La companyia seva, de Lord Chamberlain's Men, era potentíssima a nivell comercial i ho era per això, perquè sabia combinar la satisfacció de les necessitats dels dos públics. I Shakespeare s'allunya amb el seu treball a la companyia i al llarg de totes les seves obres de la dècada de 1590 s'allunya molt de les tradicions que encara quedaven o dels pesos que encara s'arrossegaven de les tradicions del teatre medieval i baix medieval. I busca un tipus de teatre que estigués molt més basat en els personatges. Quan ell va arribar a Londres, no sabem en quin moment exactament va arribar a Londres, però va arribar a finals segurament de la dècada de 1580, els models que ell devia portar dels teatres populars a les zones rurals, a Stratford i d'altres zones, eren encara molt antiquats. Encara provenien una mica inevitablement del teatre moralista i del teatre, diguéssim, de missatge religiós de l'època medieval i que el protestantisme havia refet, que havia reestructurat en benefici propi. Però a principis de 1590 Shakespeare ja va estar molt atent a la feina que feia, per exemple, Christopher Marlowe. L'únic dramaturg potser que ell segurament va prendre com a model directament, i que també era fins a punt el seu rival. I Marlowe ja treballava el teatre de personatge. I Shakespeare va estar alerta a això, en el sentit de que l'obra no podia dependre, o el contingut dramàtic no podia dependre del missatge. No podia basar-se en transmetre un missatge o un contingut al·legòric o uns continguts morals. Havia de dependre dels desenvolupaments de caràcter, dels desenvolupaments de la persona que s'estava presentant a l'escenari, tant a la tragèdia com a la comèdia. I a les Alegres Casades de Windsor això és interessant especialment a un nivell de comèdia, perquè és possible que el protagonista, el cavaller Falstaff, Sir John Falstaff, fos portat a l'escena en aquesta obra per petició de la reina. Això també és una qüestió que no podem demostrar, que és en si mateix molt mitològica. Però era un personatge secundari que apareixia a les obres històriques d'Enric IV i Enric V. És un personatge molt vitalista, diguéssim, l'imatge la teniu a l'adaptació que va fer Orson Welles d'Enric IV i Enric V, en la pel·lícula Chimes at Midnight, les campanes a mitjanit. És un cavaller d'extracció mitjana, però que es fa passar per noble sempre que pot, un personatge aficionat a la beguda, aficionat al menjar, a la prostitució, tota aquesta mena de plaers terrenals, i que amb la seva presència escena dinamita o fa entrar una mica en el caos, diguéssim, a tots els ambients nobles que es presenten a les obres. I aquest tipus de personatge agitador, però també al mateix temps contradictori, que vol ser valent o vol ser noble, però al mateix temps és increïblement covard, que busca, diguéssim, l'amor i intenta idealitzar l'amor, però al mateix temps recorre a les prostitutes sempre que té ocasió. Aquest tipus de personatge tan contradictori que és suficient en ell mateix, que no demana
una moralitat acompanyant-la ni demana uns missatges de, diguéssim, de contingut religiós, sinó al contrari, ja és capaç ell mateix, no, de fer trontollar doncs, els missatges polítics a les obres en què apareix. I sembla que, pel que diuen, la llegenda és que la reina hauria quedat tan contenta, Elisabet I hauria quedat tan contenta amb l'aparició d'aquest personatge, que hauria demanat a Shakespeare que el revisqués, que el fes ressuscitar, diguéssim, perquè ell moria Enric V, i que el fes protagonitzar una obra amorosa ell sol, no? I el resultat seria Les alegres casades de Windsor. Si això és així, si no podem saber-ho, però ens agrada pensar que fos així, si això és així seria una mostra de que Shakespeare a finals de la dècada de 1590 ja havia aconseguit una mestria impressionant a l'hora de construir comèdies entorn d'un personatge, construir tragèdies, com veurem després, també entorn del personatge, no dels missatges moralistes, religiosos o polítics, sinó només amb la gràcia del propi personatge que desenvolupa l'obra i de la capacitat vital o de la capacitat de diversió que porta el personatge mateix. Per tant, això ja seria un signe de modernitat, i amb això Shakespeare seria un dramaturg molt més proper a nosaltres, i el tipus d'èxit i de gaudiment que impliquen les seves obres ja semblaria molt més el que nosaltres anem a buscar o el que nosaltres cerquem com a públic a l'hora d'anar al teatre. Llavors el cavaller Falstaff, en un moment donat de l'obra es canta aquesta cançó, Come Live With Me, vine a viure amb mi i sigues el meu amor, Come Live With Me and Be My Love, i aquesta cançó és també interessant pel fet que aquest altre dramaturg, Christopher Marlowe, que és al mateix temps el model de Shakespeare i també el seu rival fins a la mort o l'assassinat de Marlowe, també havia escrit una cançó i un poema a partir del mateix tema. I la primera línia també és una cita a Marlowe mateix. Come live with me and be my love and we will all the pleasures prove. Ara ens l'interpretem. Moltes gràcies. Molt bé. El Mercader de Venècia l'hem inclòs pel fet que és una obra d'interès molt particular d'entre les que escriu Shakespeare cap a finals de la dècada de 1590. És una obra d'interès molt particular i també podem veure avui en les moltes representacions que se'n fan, perquè combina els temes còmics i els temes fantàstics fins i tot amb una altra trama molt més obscura, molt més sinistra, que és la trama del mercader, la que dona títol a l'obra,
Però el que és sorprenent és això, que no és una obra que es quedi només en el territori de la comèdia, ni es quedi tampoc només en el territori de l'obscuritat o de temes molt més sinistres, sinó que busca una mica jugar amb tots dos jocs de cartes. Per un costat, una trama lluminosa, o una trama gairebé de conte, i per altre costat la trama que té a veure amb les negociacions, el mercadeig i el tema de fons de l'antisemitisme. I això ja és representatiu també d'una tendència nova que mostra Shakespeare i que la podrem veure també en diverses obres d'aquest curs, que és la tendència a combinar diferents tonalitats dintre una mateixa obra. La tendència a jugar amb el que després s'ha dit, o després s'ha classificat com a problem plays, o obres, diguéssim, problemàtiques, en el sentit que no es poden classificar ni com a comèdia ni com a tragèdia pròpiament. El Mercader de Venècia, diguéssim, es pot veure com una comèdia perfectament perquè vist des de fora o vist a nivell d'argument té el seu final feliç, com correspon a la comèdia, però al mateix temps ha jugat prou al llarg del seu desenvolupament amb temes escabrosos i temes, diguéssim, fins i tot de violència social, oi? Com perquè no es pugui recordar o no es pugui veure només com una comèdia a l'ús que la vas a veure i queda simplement satisfeta, surts del teatre amb el somriure als llavis. És molt més que això. I per això la volíem destacar també, en el sentit de que és un experiment, si voleu, que Shakespeare anirà repetint, anirà aprofundint diverses vegades al llarg, sobretot a la seva segona dècada com a dramaturg. Llavors, la cançó que hem inclòs, aquesta de Tell Me Where is Fancy Bread, és una cançó que també mostra com ell sap aprofitar les possibilitats o la potencialitat de la cançó amorosa, no només per decorar l'obra, no només per crear un moment d'entreteniment o de gaudi musical, sinó per fer avançar l'obra a nivell d'argument. És a dir, fa servir la cançó dramàticament, li dona un contingut dramàtic. I la cançó està inclosa en el tercer acte de l'obra i en el clímax del que seria l'acció amorosa, l'acció romàntica del Mercader de Venècia. I respon a la següent anècdota, l'anècdota següent, que és que en el país imaginari de Belmonte es troben tres arquetes o tres cofres. Un cofre és d'or, l'altre cofre és d'argent i el cofre final, si no m'erro, és de plom. Llavors, en un dels tres cofres es troba el retrat de l'heredera, la princesa heredera del país. I la persona, no, de fet l'home, que es presenti davant dels tres cofres i sàpiga trobar en quin dels tres es troba el retrat de la princesa, ell serà, diguéssim, el marit d'ella i heretarà immediatament tot el reialme. Llavors, clar, si ens fixem en la història, que de fet és una llegenda que Shakespeare l'extreu del Decameron, de Boccaccio, doncs ja té una estructura de conte. Ja és, diguéssim, una estructura amb tres possibilitats, entre les quals s'ha de triar, etc. I que té al final, diguéssim, l'obtenció de la princesa, és com si fos un romanç o conte popular. Però el que té l'element obscur o sinistre aquí és que la princesa, la princesa Portia, queda reduïda al nivell d'objecte, és a dir, ella no pot pas triar, diguéssim, no pot influir sobre el seu destí, no pot presentar-se
com a organitzadora o com a subjecte actiu, sinó que està sotmesa, està exposada a les tries que facin els homes que la vinguin a buscar. Llavors, davant d'això, què fa Shakespeare i què fa ella? En el moment en què arriba Bassanio, que és l'home que ella desitja veritablement, ella fa cantar una cançó, que és aquesta que tenim aquí. Fa que es canti una cançó. Llavors la cançó, Tell Me Where is Fancy Bread, aquesta, és una cançó en la qual es critica o es relativitza el valor de fancy, que vol dir, podríem dir, no només la fantasia, sinó la capacitat de bellesa externa. La bellesa externa. Si la bellesa externa no és el que dona satisfacció, sinó els valors de la senzillesa i el valor de l'estabilitat, com diu la cançó, llavors tenim clar que l'arqueta que val de les tres és la més senzilla, l'arqueta del coure. Perdó, l'arqueta de plom, dintre la qual es troba el retrat de la princesa. O sigui que quan el personatge de Bassanio fa la tria de les arquetes, fa trampa, òbviament, perquè gràcies a la cançó ja ha pogut orientar-se en quina és l'arqueta correcta i per tant doncs, el públic ja sap, el personatge també sap i tots sabem que farà la tria correcta. D'acord? Llavors, clar, quina és la gràcia... És el plom. Sí, és el plom, exacte. Perquè no té valor material. Exacte. I el que compta són els valors, Exactament. els que realment valen, no? Sí. O sigui, l'idea de fancy, amb el seu sentit del segle XVI-XVII, fancy seria doncs, la voluntat d'aparentar. Si la cançó relativitza això, posa en valor la senzillesa i posa en valor la utilitat i per tant posa en valor l'arqueta de coure i no les altres. Llavors, clar, diguéssim, és jugar brut, no? Però clar, dintre del plot romàntic, dintre l'argument romàntic, la gràcia és aquesta, no? I la gràcia és que la princesa sap trobar la manera en la qual desencallar la situació a través d'una cançó que és aquesta que tenim aquí. O sigui que Shakespeare juga aquí també amb el valor de la peça musical per tal de fer avançar l'obra també a nivell d'argument i de donar també contingut al seu personatge i al personatge femení. I això dels personatges femenins ara hi tornarem de seguida, però primer sentim la cançó. I aquí tenim. Bé, Hamlet, havíem d'incloure alguna cançó de Hamlet. N'hem inclòs dues, que són les dues properes, i ara us explicarem per què precisament aquestes dues, de fet n'hi ha diverses. Hamlet té un repertori musical ampli. Hem inclòs aquestes dues específicament, sobretot pel personatge femení, el personatge d'Ofèlia,
i per lligar una mica amb el tema que explicàvem de com Shakespeare fa servir les cançons a vegades per donar una nova llum o posar en valor alguns elements dels seus personatges femenins. Llavors, dintre les relectures que fem avui en dia de les obres shakespearianes, moltes vegades anem a parar amb aquesta qüestió perquè els seus personatges femenins són molt forts. Al mateix temps, també juguen molt i també invoquen molt els valors musicals. I les dues coses estan lligades. Ja sabeu que en el tombant entre el segle XVI i XVII, a l'entorn de l'any 1600, entre el 1600-1604, la companyia de Shakespeare produeix alguns dels seus èxits més importants en la forma de tragèdies. I aquí és on està el cànon de les tragèdies més conegudes de Shakespeare, incloent Hamlet, Othello, el Rei Lear. I potser la més difícil de les obres, en el sentit de difícil a nivell de continguts, a nivell de possibles lectures, però també la més popular a nivell escenogràfic i de representació és Hamlet. I com ja hem vist algunes vegades, i fins i tot aquí a la llibreria Laia l'any passat vam fer una lectura dramatitzada de Hamlet i es va veure com l'obra és molt dinàmica. No és que l'obra en si, diguéssim, hi manqui acció, al contrari, és a dir, és una obra plena d'aconteixements. El que passa és que l'acció és més psicològica, si voleu, que no pas exterior. Però és una obra d'una tensió extrema que funciona molt i molt bé a nivell escenogràfic. I per això la continuem tornant a veure i la continuem tornant a adaptar en tantíssims formats. Llavors, l'acció aquí diem que és psicològica. Com és possible que una obra així tingués l'èxit que va tenir a principis del segle XVII? És precisament perquè Shakespeare tenia el públic a la seva banda. Diguéssim, havia fet una captació de públic molt forta durant finals del segle XVI, durant 1590, i es podia permetre, ell i la companyia de Chamberlain's Men es podien permetre experimentar en formats com aquests. Això no goses fer-ho, no goses intentar-ho, si no saps que el públic fins a cert punt hi seguirà. I de fet, Hamlet és una obra que compta amb forces quartos o forces textos anteriors a l'edició en fòlio completa de les obres de Shakespeare posteriors a la seva mort, el que vol dir que és una obra que també no només va ser àmpliament representada, sinó àmpliament llegida també. Ja coneixem també l'argument, que és l'idea del príncep que ha de venjar la mort del pare, el pare que li parla com a fantasma, que es presenta a ell en la forma de fantasma, li demana que vengi la seva mort perquè ha estat traït pel seu germà, oncle de Hamlet, i el conjunt de l'obra és si tindrà lloc aquesta venjança i en quina forma, en quin format tindrà lloc. Hamlet ja sabem que per un costat està impel·lit o desitja aquesta venjança, però per l'altre el seu escepticisme i la seva naturalesa meditativa també l'impedeixen activar-lo, l'impedeixen portar-ho a terme. I la contrapartida femenina de Hamlet, encara que seria injust veure-la només com a contrafigura de Hamlet mateix, és Ofèlia. Ofèlia, que personatge que també l'argument la força una mica a trobar-se en posició passiva una vegada més. És Ofèlia que és abandonada per Hamlet, és menys tinguda per ell i es veu rodejada per aquest ambient de violència, d'assassinats, que inclou l'assassinat del seu propi pare. Llavors la reacció d'Ofèlia és interpretada, la reacció d'aïllament i d'alienació d'Ofèlia és interpretada pels personatges de la cort i també per als lectors i espectadors moltes vegades com una forma de bogeria. Ella, diguéssim, ingressa en la bogeria, entra a parlar un llenguatge
propi, només interpretable per ella, comença a cantar cançons i finalment es suïcida, com a reacció, diguéssim, davant la violència del seu entorn. I aquestes dues cançons que tenim, Bonnie Sweet Robin i Walsingham, formen part dels fragments de cançons que canta l'Ofèlia a dintre la seva bogeria. I dic fragments de cançons perquè no les canta enteres. Ella, diguéssim, genera o parla aquest llenguatge una mica alienat, surrealista en diríem avui, potser, oi? En el qual el públic exterior no la pot comprendre del tot i ella es va expressant amb un llenguatge al·lucinat o com de somni i que inclou fragments musicals com aquests. Llavors, la gràcia d'aquestes cançons és precisament el fet que Shakespeare sap que el seu públic les coneixerà. Shakespeare sap que el seu públic les coneixerà i el que fa Ofèlia és expressar-se a través de fragments trencats i aïllats d'aquestes cançons que són, i no per casualitat, cançons d'amor i de mort. No és que una sigui de cançó d'amor i l'altra sigui de mort, sinó que totes dues són dels dos temes. La primera, aquesta Bonnie Sweet Robin, parla d'un enterrament i d'un cos que el porten a la tomba, i aquest cos que el porten a la tomba i aquest enterrament podria ser molt bé, podria correspondre al pare d'Ofèlia, que ha estat portat a la tomba poc abans dintre la mateixa obra. Però també pot correspondre a la mort espiritual o l'allunyament de Hamlet respecte d'ella. Això no ho podem saber. És a dir, el llenguatge d'ella admet diverses possibilitats i admet també aquestes. I la segona cançó, la cançó Walsingham, parla molt clarament d'un amor i de la mort d'aquest amor. Que pot ser una mort també en termes físics o pot ser una mort de la mort també a nivell afectiu, a nivell dels sentiments. I totes dues coses, tots dos sentiments es barregen a totes dues cançons. I com us dic, cap d'elles s'interpreta completament dintre l'obra, sinó que és una forma en la qual el personatge femení s'adreça directament al públic, si voleu. El públic, el primer públic de Hamlet, que ja sabria interpretar, oi, a través de les melodies i a través d'aquests fragments de lletra què està dient ella i com s'està queixant, diguéssim, de la seva victimització, del fet que ella està obligada a adoptar com a dona un paper de víctima, oi? Davant d'aquest ambient de violència del qual ella viu.
Molt bé. A la següent, Willow Willow, cançó d'Otello, és una de les obres principals d'aquest gran cicle tràgic que dèiem, que tots coneixem, d'obres produïdes a principis del segle XVI. Hamlet, Macbeth, el rei Lear i Otello també. Tots aquests personatges, com es veu en el nom de les obres, són herois masculins. Bé, des del nostre punt de vista poden ser antiherois masculins també, si volem. Són personatges tràgics que en certa forma també estan desfets una mica pel seu masculinisme, oi? Es podria fer perfectament i s'ha fet diverses vegades una lectura o lectures de gènere que veiessin aquestes obres com estudis de personatges masculins en crisi, o mostrant, entre altres coses, una crisi de la masculinitat. I és una lectura possible. No l'única lectura, segurament no la principal, però és una lectura possible. Són personatges que estan molt determinats per allò que els seus contextos diuen o estableixen que ha de fer un home o que ha de constituir la personalitat d'un home. En el cas d'Otello és una qüestió encara més problemàtica perquè no s'hi barregen només els aspectes de gènere o els aspectes de cultura sexual, sinó també els aspectes de raça. Oi? Sabem que Otello és el moro de Venècia i és general de les forces de Venècia, però ell està sotmès no només a les demandes que se facin sobre ell des d'un punt de vista de cultura de gènere o del que en diríem avui de patriarcat, sinó també dels dubtes que es projecten sobre ell des del punt de vista de la raça. Té que aguantar dues pressions simultànies, diguéssim. Llavors, en part per això el personatge de Desdèmona, la dona d'ell, és tan important. Aquesta dona està sotmesa, ja sabem, per l'argument de l'obra, a una conspiració. Hi ha un altre general venecià i rival de l'Otello que la fa passar com a culpable d'adulteri. I Otello, que de fet ja és un home insegur i ja està dominat ell també per la gelosia i a més ja sent relativament fora de lloc degut als temes racials que s'hi barregen, es creu que Desdèmona és infidel i al final, després d'un desenvolupament molt complex i molt anguniós, la mata. Aleshores, però, què fa Shakespeare? Una vegada més no deixa la dona només en un paper que li reserva l'estructura tràgica de víctima, no la deixa només en aquest paper, sinó que li dona uns espais, uns moments en els quals ella pugui expressar-se també. I un d'aquests espais correspon a la cançó que tenim aquí, la cançó del Salze, o Willow, i és al penúltim acte de l'obra. Si molt no m'erro, és el penúltim acte de l'obra, en uns moments de solitud que té la Desdèmona amb la seva criada, la criada Emília, i Desdèmona canta aquesta cançó, la cançó del Salze, i una vegada més la cançó ens sembla, i com a espectadors segurament, ens produirà unes sensacions una mica contradictòries, per un costat de solidaritat, però també de compassió per la situació d'ella, que ja sap, ja veu que serà executada en pocs minuts per Otello, però Shakespeare una vegada més està jugant amb la cançó. I com hi juga? Doncs de la següent manera. En la cançó original, que és la que teniu aquí i la que sentirem ara mateix, el punt de vista és masculí. El punt de vista de la cançó és masculí. És una cançó en la qual s'explica una infidelitat des del punt de vista de l'home. O sigui, quan Shakespeare posa aquesta cançó en la boca de Desdèmona,
gira la perspectiva de la cançó. Fa que sigui la dona la que es vegi ella mateixa com a agredida, com a, diguéssim, traïda, oi? Per la seva parella. És a dir, la cançó agafa un significat nou, un significat diferent i un significat que mostra la consciència que té la protagonista de que està sent col·locada novament en una situació de sacrifici, oi? I que ella, diguéssim, fa servir la imatge del salze, que en la cançó original era un element de melancolia vist per un home, ella fa servir aquest element, fa servir la seva simbologia i fa servir la cançó en conjunt per expressar la consciència que ella té de que està sent portada, està sent empesa per tot el conjunt de l'obra i sobretot pel seu marit a la situació de víctima propiciatòria o de boc expiatori que haurà de pagar per les rivalitats a la cultura militar de Venècia que veiem a l'obra. I quan escoltem la cançó, doncs hem de tenir en compte això, que una vegada la cançó es materialitza a l'escenari, la perspectiva de gènere s'hi ha canviat. El que sentirem aquí, però, és l'original, la que coneixia també el públic de Shakespeare, que la va sentir en escena per primera vegada. Bé, Cymbeline. Cymbeline es dona... Aquesta l'hem inclòs com a mostra una mica de com Shakespeare va variant el seu repertori al llarg de la segona dècada de la primera dècada del segle XVII. Cymbeline és una obra que, igual que el conjunt de les darreres obres de Shakespeare, és molt més complexa escenogràficament. Si pensem en obres com El conte d'hivern o La tempesta o el mateix Cymbeline, aquestes obres ja tenen una quantitat de situacions que demanen més treball escenogràfic, demanen més dramatúrgies complicades amb la presència d'efectes especials. Efectes especials, òbviament, no com els pensem ara, electrònicament, però sí que es puguin reproduir amb l'ajuda de tramoies, oi? Per exemple, en el cas de
La tempesta, l'obra del mateix nom, o l'aparició d'éssers aparentment sobrenaturals, en el cas de Cymbeline mateix, o la presència d'ossos al conte d'hivern i altres situacions d'aquest tipus que no es poden aconseguir amb els teatres oberts en els quals treballaven els dramaturgs fins llavors, sinó que ja es necessiten sales tancades i necessiten doncs, una sèrie de tècniques i d'armatostes molt més pesats i molt més complexos. És un canvi de tendència que en part, no només, però en part, es deu també al canvi de dinastia a Anglaterra, dels Tudor als Stuarts, que els Stuarts portaven amb ells moltes de les modes del continent, moltes de les modes, diguéssim, que estaven en boga a França, als escenaris, als teatres francesos i altres escenaris d'Europa, oi? Però Shakespeare s'adapta immediatament a això, com fan la resta de dramaturgs del període, i comencen a produir obres que demanen això, una estructura física, una estructura fins i tot econòmica diferent i més cara, més complexa i més cara. En el cas de Cymbeline, ens interessava també mostrar com Shakespeare, fins i tot en aquest canvi de tendències, en aquest canvi de costums teatrals, sap fer ús, igualment, integra la seva memòria teatral i fa ús de les tradicions anteriors, tradicions que van encara més enllà o són més antigues que la seva pròpia carrera i fins i tot més antigues que les dramatúrgies que ell havia observat o que havia presenciat de petit i que poden pertànyer a la tradició medieval fins i tot. En el cas de Cymbeline hi ha una aparició reiterada d'elements que podien pertànyer fins i tot a imaginaris medievals com l'amor cortès, com la idea de la lírica trobadoresca, i dintre d'una estructura dramatúrgica que és molt més complexa i molt més elaborada, Shakespeare pot portar també, o pot fer funcionar, elements que pertanyen a tradicions molt anteriors. En aquesta cançó, Hark de l'Arc, aquesta cançó és interessant perquè està construïda entorn de l'ocell de l'arc o la losa, com diem en català, a Londra en castellà. Aquest ocell està molt connotat perquè se'l relacionava sempre amb l'alba. Per què se'l relacionava amb l'alba? Perquè segons la tradició medieval i anterior, perquè això ja apareix en els bestiaris clàssics, la losa era el primer ocell que s'alçava al matí. Amb la claror de l'alba, suposadament, era el primer ocell que sortia. I això surt també al poema del Comte Arnau de Maragall. Quan es troben el Comte Arnau i l'abadessa, Sant Joan dels Abadesses, surt la losa també, canta una losa per la part de fora, que és el moment de l'alba. I en la cançó aquesta, això també fa referència, igual que sempre el fa aquest ocell, als amors prohibits, que poden ser amors incestuosos, poden ser amors adúlters o amors a través doncs diguéssim, entre un laic i una religiosa, seria amors prohibits sempre. En aquest cas es tracta d'una situació d'adulteri potencial, perquè la cançó es canta quan Cloten s'acosta o intenta seduir a la princesa Imogen, que ja està emparolada per casar-se. O sigui que la losa, l'ocell de l'arc, evoca en aquesta cançó concreta i al llarg d'aquesta obra aquest món, aquest escenari dels amors adúlters o dels amors prohibits que pertanyia no ja a la tradició de teatre shakespearià, sinó que la podem buscar molt abans en el teatre
medieval, en la literatura medieval i en la poesia trobadoresca fins i tot. O sigui que Shakespeare fent servir elements anteriors, elements medievals fins i tot, dintre del seu teatre més innovador o més trencador a nivell escènic, perdó. Hark de l'Arc. Escolteu la losa. Hark, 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 the lark at heaven's gate sings, at heaven's gate sings, and Phoebus gets to rise, he spits the water at the springs, and Charlie's flowers that lies, and winking merry buds begin to open their golden eyes with everything that breathes, my lady sweet, arise, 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 my lady sweet, arise. Molt bé. En el segle XIX va haver-hi un poeta romàntic, el poeta John Keats, que amb una carta no pensada per publicar-se, una carta a un amic, que després s'ha fet molt popular, va escriure que Shakespeare era un gran dramaturg degut a la seva capacitat negativa. Això és interessant, això de la capacitat negativa, perquè era un terme inventat per John Keats en un moment de creativitat personal, però ha fet fortuna el terme. I m'agradaria fer-lo servir breument per introduir aquesta cançó que ve ara. La idea és que la capacitat negativa és abstreure's o oblidar o no fer servir cap idea singular o programàtica a l'hora d'escriure literatura o d'escriure poesia. És a dir, el gran poeta seria gran perquè no té cap ideal religiós o ideològic específic que ens vulgui comunicar. En lloc de tenir-lo, no el té. Llavors, clar, això vol dir que per exemple, si pensem en poetes com Dante, per exemple, amb el seu ideal religiós, o com Salvador Espriu a l'època de la Pell de Brau, posa, amb l'ideal de reflexió sobre el país, doncs aquests grans autors, segons Keats, serien menys grans perquè precisament tenen una idea concreta que et volen comunicar. Tenen un ideal, tenen una sèrie de principis o de valors que et volen comunicar i que tu te'ls has de passar, vulguis o no, mentre llegeixes l'obra. Llavors Shakespeare seria gran precisament per l'absència d'això. És a dir, la idea és que Shakespeare, en el conjunt de la seva obra, no va voler comunicar grans ideals religiosos o polítics o morals, però en canvi els va expressar tots. No sé si m'explico. És a dir, Shakespeare no té un programa, no té una ideologia concreta, no té una moralitat específica, sinó que el que el faria modern seria aquesta capacitat que Keats deia que era negativa, de no tenir un sistema de valors precís, definit, armat completament, sinó que tots els sistemes de valors possibles i totes les perspectives humanes possibles apareixen expressats a l'obra de Shakespeare. És a dir, no és que no tingui idees, sinó que al contrari les té totes, i de maneres contradictòries, sense que cap acabi sent dominant. Llavors, el que faria Shakespeare més modern seria precisament això. El que el faria completament modern i el que faria que s'hi puguin trobar tots els elements de pensament de la seva època i de moltes de posteriors, perdó, de moltes anteriors i potser d'algunes de posteriors, seria això precisament. És com si la seva capacitat artística es basés en poder-ho expressar tot, sense ell subscriure cap programa o cap mètode o cap ideologia concreta. I en les darreres obres de Shakespeare, en
en aquestes obres doncs, més complexes i més fantasioses, això s'hi veu especialment. En el cas de La Tempesta, que és la darrera obra que signa ell sol, encara que després encara en fa alguna, però en companyia d'algun altre autor com John Fletcher. En el cas de La Tempesta això s'hi veu també molt clarament. I fins i tot s'hi veu no només en relació amb les idees, sinó també a la natura. Que en els parlaments de personatges com l'esperit Ariel o el salvatge, com el suposat salvatge Caliban, sí, es veu la capacitat d'expressar els elements naturals i la capacitat d'identificar-se amb els elements vius de la natura, fins i tot doncs, per tant, elements que no són humans o que van més enllà de l'ésser humà, o forces que viuen juntament amb l'home, però que no són necessàriament humanes, sinó que diguéssim, existeixen o viuen o es reprodueixen al marge del que és la societat i fins i tot la voluntat de l'home. I com a exemple d'això posem la cançó Where the Bee Sucks, de La Tempesta, en la qual doncs, també la fem servir una mica de despedida, en el sentit de que si La Tempesta és la darrera de les obres signades personalment per Shakespeare sol, potser no la darrera de les escrites, però la darrera de les signades individualment, doncs seria una obra en la qual també es veu aquesta tendència, aquesta capacitat d'identificar-se o d'empatitzar no només amb totes les ideologies possibles, sinó també amb els elements de la natura. I la cançó ja diu això, ja marca, en veu de l'esperit de la naturalesa, Ariel, ja marca això, la capacitat de trobar-se on es troba l'esperit. Es troba no en cap lloc concret, sinó entre els elements naturals, entre les diverses flors amb els seus noms diversos i diferents, allà on l'abella xucla, allà estic jo. Where the bee sucks, there suck I. I ara el sentim. Per avui i ja ens anirem retrobant en les sessions posteriors, però sí que vull agrair a la Mireia i al Peter que ens hagin acompanyat avui per fer l'obertura i bé, ens anem veient en els mesos posteriors aquí a l'AIA. Moltes gràcies.